El meu pare va traspassar l'any passat, al setembre, ell havia fet els anys a l'agost, 95 precisament, els últims mesos, es fumava 2 Montecristo cada dia. Cada setmana eren 2, 3 i a vegades 4 ampolles de whisky. I a Màntul, Bou de Mar, Centollos, Percebes, el que fes falta, tu. Clar, el vam haver de matar perquè el cabron ens estava arruïnant. I en aquell moment va aparèixer una ment privilegiada, semblant a aquella persona que va inventar la merienda-cena, que no és ni berenar ni sopar, és una mena d'híbrid, i va dir, escolta'm una cosa, i si agafem la discoteca i la passem a la tarda? La fem una miqueta abans, i li direm tardeo. Que tampoc no es va descollonar, no? Però és bastant descriptiu, no? Diuen tardeo i sense saber de què va el rotllo ja et fas una idea, val?